objetivo de la Asamblea es que UGT está llevando a cabo una campaña bastante intensa con el motivo de la defensa del futuro de las pensiones. Es decir, actualmente en UGT consideramos que el futuro de las pensiones está en riesgo por las políticas del Gobierno, por los recortes, por una serie de intereses que hay sobre el negocio de las pensiones para privatizar las pensiones públicas. Después de que pinchara la burbuja inmobiliaria, hay todo el lobby de la banca y de las aseguradoras que quiere, de alguna manera, hacerse con el negocio de los 85.000 millones que suponen cada año solo las pensiones contributivas. Ens han construït una espècie de relat i ens han fabricat un consens conforme a això de les pensions és insostenible. Jo tinc la impressió que tots pregats hi ha hagut algun moment que fins i tot hem caigut. Jo he sentit alguns comentaris de que, clar, això de les pensions no es pot aguantar. Home, el que és inaguantable són els seus arguments. S'han dedicat durant anys i anys a buidar la caixa de la Seguretat Social. S'han dedicat durant anys i panys a través de la reforma laboral a crear ocupació i ocupació precària. I durant anys i panys ens han buidat el fons de reserva de les pensions. I tot això no forma part de res més que un pla deliberat del Partit Popular conjuntament amb els bancs perquè al final acabem pagant, com sempre, els treballadors i treballadores aquesta crisi. Para ellos ha sido una oportunidad. Y a lo que hemos asistido en los últimos años ha sido a una verdadera contrarreforma del sistema democrático de derechos y libertades por el que tanto había luchado, sobre todo la generación que nos antecede y un poquito nosotros también, en los últimos 30 años. No podemos mirar reforma por reforma de manera aislada. ¿Qué es lo que ellos pretenden? Ellos tenían un objetivo: cargarse todos nuestros derechos, civiles, sociales, políticos, todos. Estaba todo perfectamente calculado y ha llegado exactamente a este punto porque era exactamente donde querían que llegara el sistema, exactamente así. No hay ni motivos económicos, ni demográficos, ni de ningún tipo. De ningún tipo, no hay ningún motivo que justifique lo que están haciendo, salvo una cuestión puramente ideológica. Es una cuestión puramente ideológica. Ellos tienen un modelo de sociedad donde la ciudadanía no tiene derechos, donde tenemos unas condiciones muy recortadas, pensiones mínimas, salarios mínimos. Y lo que están haciendo paso a paso, piedra a piedra, es construir la sociedad que tienen en su ideología. Una sociedad donde nosotros no podemos ni siquiera alzar la voz por miedo a perder lo poco, la miseria que nos deja. I la veritat és que ens hem posat en una espècie de debat absolutament lamentable en el qual ens justifiquem. Uns perquè cobren 600 euros de misèria i els altres perquè ja sabem que no cobrarem pensió. I ens hem posat com una espècie de justificació i ens hem posat a la defensiva. Mentre, si us fixeu, abans d'ahir presenten els pressupostos generals de l'Estat i el gran titular és que l'Estat haurà de cedir a la Seguretat Social 1.000 milions d'euros, crec que és. Clar, i ens amaguen que l'important dels pressupostos és que pagarem 32.000 milions de deute als bancs, perquè gràcies a aquella magnífica reforma de la Constitució abans pagarem als bancs que els drets de les persones. Jo els voldria dir que la Constitució espanyola diu que l'Estat ha de garantir pensions suficients per a tothom. Doncs si l'Estat ha de garantir pensions suficients per a tothom, que algú m'expliqui per què les viudes d'aquest país cobren 680 euros i que algú m'expliqui per què la pensió mitjana la tenim a 800 euros. Això no és garantir pensió digna i suficient per a tothom. Això és senzillament repartir misèria entre els ciutadans i ciutadanes. Concienciar a los delegados y a la ciudadanía de que para conseguir que el futuro de este país, las pensiones sean sostenibles y no se acabe el estado de bienestar, es necesario que se mentalice la gente y que en algún momento tengan que respaldar a UGT con la movilización en la calle.